Així, davant de la Santa Església Catedral i davant de les nostres autoritats, us convido a tots, estants i habitants, a participar i a gosar de la festa grossa de la ciutat, la festa que duem tots en el cor, perquè el poble valencià sempre ha amat el Santíssim Cos Sacramental del nostre Senyor. I a més, perquè us dic la professó més bonica del món, la del Corpus de València. Que Déu vos beneïsca a tots, que Déu vos beneïsca a tots. I a vosaltres també.
Sí, hombre, no. Seguro que se mueve.